els estatutaris, els regionalistes estan de dol. L'Estatut ha mort. Ja ningú pot negar que hem iniciat una nova transició política que tanca els darrers 30 anys de regionalisme i d'autonomisme per començar a construir una nova nació catalana lliure, una nova nació catalana de progrés, al servei de les classes treballadores. La nostra nació ha dit prou. El passat 10 de juliol vam sortir al carrer milers i milers de catalanes i catalans amb un sol crit, el crit d'independència. Aquells qui defensen l'estatutet, aquells qui defensen el federalisme, només estan defensant un possibilisme impossible. El que no es pot fer és despullar el discurs independentista sense una consciència política profunda. El que no es pot fer és barallar-se per una poltrona al Parlament sense tenir discursos ni direccions polítiques clares. Això no es pot fer. Darrerament hem sentit a parlar molt de la unitat. Hem sentit barallar-se uns egos en els mitjans de comunicació. Però fixeu-vos, s'han oblidat d'una cosa molt important. S'han oblidat de la unitat de mobilització al carrer. S'han oblidat de la unitat de la classe treballadora i s'han oblidat de la unitat dels països catalans. La crisi ens podia haver portat, com a mínim, ja que va esclatar la bombolla immobiliària, algun avantatge, com per exemple que caiguessin els preus dels pisos. Així hauria d'haver estat en nom de la llei d'oferta i demanda, que sacralitzen permanentment els liberals econòmics i en general els gestors del capital. Però això no ha estat així perquè els bancs i les caixes mantenen captius milers i milers d'habitatges justament per evitar que els preus caiguin. És a dir, la llei d'oferta i demanda, que tant els hi agrada, només serveix quan els interessa amb ells i no serveix quan els pot perjudicar, com és aquest el cas. Això és un exemple més de les moltes mentides del discurs liberal que hem hagut d'empassar durant anys i anys i que ara han quedat completament despullades amb la crisi actual. El Tribunal Constitucional ens ha imposat una sentència no desitjada contra un estatut tampoc no desitjat. Aquesta sentència, com també les mesures contra la crisi, tenen una cosa en comú. Demostren la gran mentida dels discursos sobre la democràcia que hem de sentir dia a dia en els mitjans de comunicació i de boca dels polítics. És el poble sobirà al qual permanentment apel·len el que ha decidit quin autogovern tingui el Principat de Catalunya? No. Són els jutges del Tribunal Constitucional. És el poble sobirà el que ha decidit quin tipus de polítiques econòmiques s'han de fer per enfrontar una crisi com aquesta? No. Ha estat el Fons Monetari Internacional. I això és així perquè la democràcia que ells identifiquen amb la monarquia constitucional és una mentida. Contra la seva falsa democràcia hem de construir un model de democràcia pels països catalans. I aquest model de democràcia només ens pot conduir a la independència i al socialisme, perquè independència vol dir organitzar la política com volem nosaltres i no com volen Espanya i França, i perquè el socialisme vol dir organitzar l'economia com volem nosaltres i no com volen els capitalistes. Des de l'esquerra independentista apostem perquè la CUP s'estengui arreu dels països catalans. Necessitem que la CUP vehiculi els moviments i les reivindicacions a favor de la natura, a favor de la salut, a favor dels drets laborals, a favor de la independència i el socialisme. Aquesta setmana han anunciat la CUP de Barcelona que es presentaran a les futures eleccions municipals. Haurem d'estar allà, plantant cara, plantant combat, dient que no tenen raó, que no ens doblegarem davant seu, que hi ha un poble a darrere que volem la independència i el socialisme. En tot el procés dels últims mesos, sobretot, hi ha hagut una gran tendència a considerar que les nostres aspiracions havien de reduir-se a la creació d'un estat, al Principat, per vies legals, quan el nostre camí és un altre. El nostre camí és el camí de la construcció nacional. Quan passin les eleccions autonòmiques, tots aquests que ara parlen de que l'agenda política només gira al voltant de la independència i de l'autodeterminació, passaran a altres temes. I aleshores, totes aquestes urgències hauran passat a part. Mentrestant, nosaltres no podem renunciar
el nostre país complet. No podem renunciar a la territorialitat dels països catalans. La nostra feina és defensar la nostra llengua a tota la nació i és defensar un futur d'independència i socialisme pel conjunt dels països catalans. Heu escoltat el discurs d'en Montilla? Ahir ens recordava aquelles persones que han mort per les llibertats del nostre poble. A ell segurament no li aplicaran la llei antiterrorista, però avui, l'11 de setembre, nosaltres aquí sí que ens recordem de la gent que ha mort per una terra lliure. Fèlix Gony, Toni Villaescusa, Quim Sánchez. La nostra lluita és el nostre homenatge. Gràcies, patriotes. Gràcies als homes i les dones que han donat la vida per aquesta terra. Visca, visca, visca!